que hem de saber reconèixer els encerts i les bones decisions i aquests acompanyaments i aquelles coses que la veritat és que són cròniques, i estic completament d'acord, és que són cròniques, i ha d'arribar el moment en què els municipis tinguem un finançament que sigui clar, que sigui fins i tot consensuat, que és la millor manera de poder consolidar-lo i que ens pugui acompanyar en tot allò que hem de fer. Ara, no només hem de plorar de vegades, que sembla que només plorem i ens lamentem quan pensem en l'Estat. De vegades també aquí es produeixen coses que ens criden l'atenció i precisament en els fons FEDER, que ara estem pensant en el nou mandat com han de venir en els municipis, resulta que l'aportació de 200 i escaig milions es vol reduir, la proposta és reduir-lo a 20 milions, que és el que hem de fer als municipis, reduint en un 10%, més d'un 10%, 200 i escaig, 260 i escaig, a 20 milions. Això pensem que és ningunejar els municipis. I ja que estem d'acord, doncs no només hem de treballar per aquest acord i per aquest pla de finançament local, sí que també hem de demanar al Govern de la Generalitat de Catalunya que no ningunegi els ajuntaments a l'hora de poder finançar projectes que són de territori i que són importants per al